Això diu que era un país llunyà, molt llunyà, travessant molts pobles, serres, rius i Sueca. I vivia un vell sultà, amo d'una immensa fortuna i propietari d'una gran extensió de terreny que traspassava deserts, oasis, muntanyes i boscos, que arribava fins a Sellent. Tenia fama d'home temperamental, a més de molt supersticiós. Tots els dies es connectava a Sucro TV per assabentar-se de les festes i esdeveniments culturals o consultava el calendari saragossà per previndre l'horatge. Una nit va somiar que havia perdut totes les dents. Immediatament, després de despertar, manà cridar a un dels savis més savis de la contornada i, naturalment, va vindre a correcuita. Només arribar, el savi va acudir a genollons davant del mandatari i li va dir: «Ai, sultà, bon sultà, quina desgràcia! Cada dent caiguda representa la pèrdua d'un parent de la seua majestat». «Quina insolència!», crida el sultà enfurismat. «Com t'atreveixes a dir-me una sentència semblant? Fora d'ací i d'allà!». I després cridà a la guàrdia i ordenà que li posaren el pitjor programa del pitjor canal de televisió del reine per sempre més. I no va ser difícil triar-ne uns quants. Més tard, ordenà que buscaren el savi més savi del món i el trobaren a cotes. Així que el missatger va haver de travessar el Nil, la Mediterrània, el riu Verd i el riu Sellent fins a arribar al poble. Molt amablement li indicaren que el savi normalment vivia al cim del Montot, però que eixe dia estava en una casa molt a prop de l'Associació de Caçadors del mateix nom. El missatger va anar, li ho va explicar i tots dos se n'anaren fugint a veure el sultà. No sense agafar abans un basquet de taronges per a regalar, perquè el preu que estan... En arribar a Palau, es van personar davant del sultà i sense cap mena de traducció, com Sant Vicent Ferrer, li va dir: «Oh, amo del corral i del carrer, de la figuereta i del pampolet, oh, és el senyor, oh, melic de totes les coses, oh, coseta bonica de tot el món, gran felicitat vos ha sigut reservada. El somni significa que la vostra figura tindrà una llarga vida i sobreviurà a tots els vostres parents». El sultà es va il·luminar com l'estrella d'Orient i amb un gran somriure va ordenar que li donaren totes les monedes d'or que li caberen al basquer de taronges, que era, per cert, el més gran de la cooperativa. I tots feliços, conte contat, ja s'ha acabat. Espero que us hagi agradat. I, com diu el llibre dels proverbis, cadascú menjarà fins al cansament del fruit de les seues paraules. La vida i la mort depenen de la llengua, és a dir, que hi ha moltes maneres de dir les coses sense errar la veritat. Aleshores, dialoguem amb intel·ligència i veritat, però sense abandonar l'educació i la bondat. I a més, recordeu la importància de la llengua per a viure i sobreviure. Recordem que a més de ser un múscul, també és un mitjà de comunicació important i no l'hem de maltractar, i menys en si està minoritzada, com en el cas dels valencians.